pujaren la caixa a la camioneta funerària i aleshores els que no podien anar fins al cementiri s'excusaren per raons de la feina. Va quedar una petita comitiva que cabia folgadament en els automòbils del grup d'amics. En Fageda oferí el seu cotxe a en Deltell i a en Bardés. Era un cotxe nou, gran, un darrer model americà. En Fageda, abans de pujar-hi, va donar una volta a l'entorn i s'ajupí per mirar un dels parafangs, on hi havia una petita ratlla. "Aquests tipus dels estacionaments són una colla de bèsties", digué. I va passar el mocador per sobre la ratlla, amb una infructuosa sol·licitud. La camioneta amb el taüt arrencà. La seguia un vehicle amb unes quantes corones, i darrere mateix, al front de 7 o 8 més, el cotxe d'en Fageda, que era el millor de tots. "M'anirà bé de fer uns quants quilòmetres a poc", digué en Fageda. "Estic afluixant el motor, una cosa que sempre em fastigueja." En Deltell estava emmurriat. Pensava, de manera que l'estrader s'ha mort perquè en Fageda pugui afluixar el motor del seu cotxe. Així, tot té un objecte. Tot obeeix a un ordre meticulosament establert. Una sorda irritació li feia mantenir un silenci obstinat.